fort temporal. Tots junts som imparables i no ens vencerà ningú. Si el món tenebrós ens vol barrar el pas, no hi ha amagatall que escolta el cor. Ets tu qui avui amb mi, tots junts som imparables i no ens vencerà ningú. Blue Dragon. És horrible. A tot arreu on van sempre fan el mateix. Tard o d'hora t'hi acabaràs acostumant. Però aquesta vegada han arrasat la ciutat de dalt a baix. La població es devia unir per oposar resistència. Però on són, ara? Em sembla que se'ls deuen haver emportat a tots. Necessito informació. Giro, mira per aquí al voltant a veure què trobes. Deixa-ho a les meves mans, sisplau, Zola. Oh, I ara què penses fer? Hi donaré un cop d'ull. A veure si ens dona alguna informació que em sigui útil. Calces l'as a la màniga. Molt bé, això ja està. Tropa de l'àrea 3. Soldat infanteria mecanitzat, codi d'identificació militar H13/00576, funció d'anàlisi de memòria, projecció de pantalla. Ho he aconseguit! quina passada! Són les tropes del gran regne d'en Nene! Vaja! Què és això? Ombres! L'enemic! A on? Ostres, però què ha sigut això? Ara que l'havia aconseguit arreglar. Vosaltres sou marodolents! I tu qui ets? Un gat? No, és un membre de la tribu Debi. De la tribu Debi? Vosaltres heu destrossat aquesta ciutat. Sou dolents, acabaré amb vosaltres. Però què? Però si és un tap de bassa, què? Maru, entenc perfectament la teva ira. Veig que aquesta vegada no és una entremaliadura. Maru, exacte! Ells són molt marodolents. Les noies d'aquesta ciutat eren tan i tan boniques. Les noies? Maru. Vull dir que jo estimava molt aquesta ciutat. Em vaig perdre i ells van ser molt amables amb mi. Vosaltres sou aliats als robots que han destruït la ciutat i me la Maru pagareu! Espera un moment. Si no hem sigut nosaltres. Entesos. Ja pots comptar amb mi. Poso a la teva disposició la meva força per derrotar-los i que caigui sobre ells tot el pes de la justícia! No m'han escoltat. Doncs endavant, tigre sabre! Som-hi, Maru! Nosaltres som la justícia! Justícia? Pareu un moment i feu el favor d'escoltar-nos! No hem sigut nosaltres! No crec que parlant i prou puguem fer entrar en raó aquest parell.
Com pot ser? Que ràpid! El roig picador! Maru! És força bo. És molt fort. Jo també vull lluitar! Xo! Es pot saber què fas? Però que no ho veus? L'altre dia el drac blau va sortir gràcies a això. Així que faré servir el mateix mètode perquè torni a sortir. Vinga, surt! Ombra! No! Ai, que mal! No ha funcionat. Maru? Vigila! Cluque, surt! Metes. Doncs no les tens gaire grosses. Quina llàstima, perquè ets molt bufona. Aquesta ciutat estava plena de noies boniques amb els pits Maru grossos. Ara veuràs! Són blanques. Trobo que no ets gaire original. Ja podrien ser de color rosa, blau cel, amb puntes, llacets, dibuixets, cors, animalets... Ui! Au, va, nena! Agafa'm si creus que pot! Serà un plaer. Maru. Maru! Ha fugit? Que no s'escapi! Perfecte! Ens estomac fins que no puguin més! No estem Maru fugint. És una retirada Maru estratègica. Penso Maru acabar amb vosaltres. O això no Maru quedarà així. Però... Qui coi era? No pot ser! S'han endut les bosses! De què va aquell desgraciat? Ja, i tu què, Per què no has vigilat les bosses? Què volies que fes? Com volies que m'imaginés que ens les volia robar? Mira que ets innocent, tros d'inútil. Què has dit? Ja ho has sentit! Calmeu-vos, ara no és el moment de barallar-se. Sigui com sigui, l'hem de trobar i recuperar les bosses. Abans de marxar, ha dit que tornaria a venir. Encara que torni, és massa ràpid. Ens hauríem d'empescar algun parany i esperar que hi caigui quan torni a buscar-nos. Aquesta vegada deixa-ho a les meves mans. He tingut una idea molt bona. Escolta, Cluque, m'hauries de fer un favor. Però com se t'acut, caralla? Penses que faré una cosa així, cony de pardals? Ho hauràs de fer, t'agradi o no, perquè no tenim alternativa. Què et semblaria si ho haguessis de fer tu, Però, Cluque, que no veus que no serviria de res si ho fes jo? Ni pensar-hi. No suporto els pervertits com ell. Escolta'm bé, Cluque, per atrapar aquell paio necessitem que ens ajudis, si no, no ens en sortirem, sents? Però jo... O vols que deixem les coses tal com estan? Ni parlar-ne! Això no pot quedar així! Segur que tens ganes de clavar-li un bon mastegot. I llavors, ens ajudaràs? Què representa que és allò? Que no ho veus? Són unes calces, Giro, unes calces! Això ja ho sé.
però per què unes calces? Aquell paio és un pervertit i a més li agrada la cluque. Tenint en compte aquestes dues coses, em sembla que les calces de la cluque són el millor esquer. Sí, però per què unes calces? Doncs perquè són unes calces. Perquè són unes calces, esclar. Pareu de repetir calces, calces d'una vegada! El pròxim que digui calces li clavaré un bon mastegot. Però si tu ho acabes de dir... Jo no compto tanoca. Dubto molt que caigui en una trampa tan evident com aquesta. Ja s'acosta. Però com? Que ràpid! Com s'ho deu fer? El seu objectiu és agafar les calces, però tot i així és molt caut. Silenci! Calces, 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 calces. Calces, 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 calces. Que maro fas? Deixa'm maro anar. Per fi et tenim. Tu has ben guanyat, prepara't! Ara et tornes les bosses. Maro... Espereu-vos, primer hauríem de resoldre el nostre petit malentès, no creieu? Exacte! Estic en contra de la violència. Per què intentes quedar bé? A veure, com et dius? Crec que es deia Maru no sé què. No penso dir el meu nom a uns maro malfactors. Ja t'hem dit que nosaltres no som malfactors. És més, diria que ets tu que ens has robat les bosses i que ets el malfactor aquí. No m'ho puc creure. Almenys ens podries dir com et dius, no? Maro, Maro. Encantat. A què es deu aquest canvi d'actitud? No m'agraden els maro homes. Com dius? Vosaltres no us hi fiqueu, d'acord? Ens estem desviant del tema. Escolta'm amb atenció, Maru Maru. Nosaltres no som els enemics. La destrucció de la ciutat és cosa de l'exèrcit del Gran Regne. Però vosaltres estàveu parlant amb aquell maro robot. No sou de maro fiar. Ja t'han dit que es tracta d'un malentès. Si em regales les teves calces estic disposat a creure't. Què? De les calces ni parlar-ne, però de mastegots te'n puc donar tants com vulguis. Ui, quina maro por. Ai, no hi ha res a fer amb aquest. Escolta, torna'ns les bosses d'una vegada i promet-nos que no et tornarem a veure mai més. M'has sentit bé? Si ho fas, et deslligaré ara. Sou una colla de mentiders. No sou de maro fiar. No. I la mare! Ai, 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 ai. Maro, espera't. Maro, calma't. Ui! Vaja. Mira, em sap greu haver-te lligat. Però tu ens has robat les bosses. Estem empatats. Vés-te'n, abans que torni a canviar de parer. Espera! I les bosses? Oh, s'escapa! Tant se val. Que decideixi el destí. Aquella colla... Què passa, Maru Maru? Et veig una mica indecís. I ara no estic maro indecís. Què maro passa? Noto presència humana. I n'hi ha molts. Maro? Per allà! Les noies de la ciutat. Pel que es veu, Maru Maru, aquells nois ens han dit la veritat. Són aquests els que han arrasat la Maro ciutat. I ara què fem? Oh, és Maro evident. El tigre Sabre i en Maru Maro lluiten a favor de la justícia. Exacte! I ara què farem sense les bosses? Els moneders eren a dins. Vols callar? Tot això només és culpa teva. Però què dius? El que sents! Vols brega? Si no m'equivoco, aquell tal Maru Maro i l'ombra han fugit cap a aquella direcció. Anem. Ens ataquen! Maro!
Senyor Ivanov, senyor Gustav. I ara retireu-vos. Ja ens en encarreguem nosaltres d'ell. Vosaltres endueu-vos els presoners. Sí, senyor. Ves amb compte, Maru. Maru! Som manipuladors d'ombres. L'ombra és una habilitat molt especial que només tenen algunes persones. Però algú va descobrir la forma de tenir aquesta prodigiosa habilitat de forma artificial. És així que vam obtenir la força. em venia de gust lluitar almenys un cop amb un manipulador d'ombres de naixement. És una oportunitat per posar a prova la força. Arusami, tigre sabre! Som-hi! Amb la teva força no podràs trencar el nostre escut! En velocitat no em guanya ningú! Grapa del pet! Tigre sabre! Reconec que tens potència i velocitat, noi. Però per acabar amb nosaltres no n'hi ha prou amb això. S'ha acabat. Som-hi, Giro! Entesos! Espereu, espereu! Jo també vinc! Sisplau, Cluque! Xu, però si fa una estona no ha funcionat. Segur que l'altra vegada va sortir bé perquè me'l vas clavar tu al cop. Què? Ha de ser tan fort com l'altra vegada. Però... Has de canalitzar la ràbia cap a aquesta paella. El poder de les calces blanques! Para de repetir calces d'una vegada! Quin mal! La qüestió és que ha funcionat! T'he fet mal? Heu vingut a Maru a ajudar-me? Els reforços. 4. Ens ho estan posant més difícil. Vols fer el favor de moure't? Ai! Però què fas? Va, mou-te, drac blau! Ataca d'una vegada! A mi no em doneu ordres, vosaltres. Xu! No ataquis sense pensar! No, sí, ja ho sé, però... Ara és el moment. Ostres! No ho permetré! Ah! Ajuda els companys. Que bonic i desinteressat. Doncs a veure què penses fer ara amb la teva amigueta. Cluque, no! No m'agrada que facin mal a les maronoies! Som la justícia. Ajudar els altres és el nostre deure. Una nau del Gran Regne! Que no fugin! Espera, Xu! En aquella nau hi ha tots els habitants de la ciutat! Agullons de vespa! Ja han abandonat la zona. La nostra missió s'ha acabat, doncs. Tan sols ens queda passar-li l'informe al general Logi d'aquí 2 hores. Què fem? Doncs crec que val més que no fem enfadar el general Logi. A més, derrotar uns adversaris com aquests no és res de l'altre món. Decidit, doncs. Mur de prosperitat!
Han fugit? No. Diguem que ens han deixat escapar. Us demano perdó per haver-vos pres les marubosses. Tenia tanta gana que M'ho sento. Ara porta't bé, d'acord? Ves amb molt de compte, Maru. L'enemic pot ser molt a prop. Controla els teus impulsos de pervertit. Si no, les noies no en voldran saber res de tu. Ui. És hora d'anar-se'n. En marxa. Cuida't. Adéu. Espereu, Maru, un moment. M'he perdut. I estic a favor de la justícia. Si penseu lluitar contra ells, deixeu-me que us acompanyi. Com? Però què t'empatolles ara? Castigaré a tots els dolents i tornaré a la meva ciutat. Deixeu-me venir. Ho dius de broma ni parlar-ne? D'acord. Vine. Què? La gran velocitat del tigre sabre segur que ens anirà bé. Com més aliats siguem, molt millor. Genial! Seré el vostre Maru aliat. Serà un honor. Però què dius ara? Escolta'm, Maru, això no és cap joc, no pots. I ara un regal per vosaltres, nois. Ui! Què? Us ha Maru agradat? Si t'enxampo, Faria el que fos per mi, per tu. Aniria allà on fos per estar junts. Ens hem sortit. És difícil no hi ha amics com tu. És molt difícil no hi ha amics com tu. És difícil no hi ha amics com tu. 新たな戦士マルマルが加わり5人となった衆たち。決めポーズにも精が出るのだった。燃えるハート、影レッド。クールな瞳、影ブルー。弾ける桃肌、影ピンク。彼大好き、影イエロー。魅惑の褐色、影ブラウン。次回ブルードラゴンゼネラルロギ。